estar aqui avui i doncs tenim aquí el Xavier Forcadell i Estanyer, que no coneixíem, doncs ens hem trobat avui. Ens parlarà doncs l'organització territorial i els nivells administratius a Catalunya, situació i perspectives de futur. Uns mots sobre el Xavier Forcadell. Hi ha un currículum de 2 pàgines, només he agafat uns quants elements que m'han semblat interessants, que potser no serà el que ell hauria desitjat, però he notat que era doctor en dret a la Universitat Autònoma de Barcelona, amb un títol que és l'organització territorial i el règim jurídic dels governs locals catalans, alguns elements per a un ple desenvolupament institucional en clau local. L'altra cosa que he notat és que és professor associat de dret administratiu del Departament de Dret Públic de la Universitat Rovira i Virgili des de 2007 fins a l'actualitat. Nota també que és membre del grup de recerca en estudis locals i del grup de recerca en organització i recursos humans en intel·ligència i seguretat públiques de la Universitat Rovira i Virgili, i també he notat que és autor, coautor, coordinador de diverses monografies i publicacions de caràcter jurídic. He notat també que va també fer part d'aquest grup d'experts que van elaborar el document de base a l'esborrany d'avantprojecte de llei de governs locals de Catalunya. Acabant aquí, segons m'ha semblat que era més important, et cedeixo la paraula. Molt bé, moltes gràcies, molt bon dia a tothom. Permeti'm abans que res doncs un agraïment doncs a la Universitat Catalana d'Estiu i el seu rector president, el professor Casassas, doncs per oferir-me l'oportunitat de venir a parlar d'una cosa doncs que em resulta relativament propera des d'una perspectiva de l'anàlisi teòric i també des de l'anàlisi pràctic. Des de l'anàlisi teòric, doncs, i ara es deia, doncs, perquè ha format part, diguem-ne, de l'anàlisi d'estudi des de l'activitat universitària, doncs, del que he fet en aquests darrers anys, des de l'anàlisi de l'aplicació diària del dret també, doncs, perquè la meva professió, doncs, que és la de secretari d'Ajuntament, la de secretari municipal, i la que estic desenvolupant aquests darrers anys a la Coordinació General de la Diputació de Barcelona, doncs em permet també tenir un contacte directe amb el funcionament dels nostres governs locals. Valga a dir, però, que el que jo avui puc explicar aquí doncs només circunscriu en aquest àmbit, en aquesta esfera doncs molt més acadèmica i, per tant, de l'àmbit de la recerca. Bé, jo el que faré serà una primera doncs aproximació a una qüestió latent en el catalanisme polític, com és aquella doncs vinculada a l'organització territorial, al règim jurídic i també doncs en certa manera al finançament local, per tal de analitzar-ne quina és la situació actual, analitzar-ne quina és doncs la situació present, però sobretot per encaminar-ne també algunes perspectives de futur. I per tant, doncs, centrant-ho i circunscrivint-ho molt a l'àmbit català, per tal que després també doncs, a la segona part d'aquesta mateixa sessió doncs, es pugui obrir també des d'aquesta perspectiva que el propi títol diu de l'eix de l'àmbit agrari. A l'organització i per tant a la Universitat Catalana d'Estiu, debats a l'entorn de l'organització territorial de Catalunya no li són gens aliens. N'ha fet en altres ocasions, jo ara recordo fins i tot una publicació abasta i extensa a l'entorn d'aquesta doncs, temàtica, i per tant doncs, això també ens traspua i ens porta a pensar que aquest és un tema que ve d'antic, que ve de lluny, diguem-ne, però sobretot que està molt arrelat amb el dia a dia de la nostra societat, però jo diria que és d'aquells temes en què sovint tothom identifica la perspectiva, tothom identifica doncs, no diré la problemàtica, però gairebé la problemàtica, però molt sovint costa aplicar-hi, diguem-ne, quines poden ser les solucions o quines poden ser els elements d'enfocament. A mi m'agrada començar sempre sota una frase que és ben actual, no? Que si el senyor Josep o la senyora Maria en l'actualitat rep una notificació d'una administració pública, i en concret d'una administració pública d'un govern local, aquesta notificació
fruit d'un procediment político-administratiu, el pots rebre del seu ajuntament, el pots rebre del seu consell comarcal, el pots rebre d'una diputació provincial, el podria rebre, si ja pugem, diguem-ne, en un escenari més nacional, de la pròpia Generalitat de Catalunya o alguna dels seus departaments, el podria rebre de l'Administració General de l'Estat, fins i tot podria rebre alguna notificació d'instàncies comunitàries. En fi, això és el que porta a pensar quan diu nivells i sovint doncs, plantejar-ho en aquests termes si hi ha massa nivells administratius en l'actualitat, si és possible simplificar nivells administratius. I per tant, un primer anàlisi que és la planta. Quina és la planta territorial que nosaltres tenim? A Catalunya, en l'actualitat, 948 municipis, 4 províncies, 42 consells comarcals. Són molts? Són pocs? Bé, ho anirem desgranant. Va lligat amb un segon element, que és el règim jurídic, el règim prestacional, competencial i prestacional de serveis. Aquests governs locals, què fan? A què es dediquen? Es solapen? Hi ha solapament entre ells? Hi ha competències que les estan prestant dues administracions al mateix moment? I el tercer element de referència, que seria el finançament. I tot això com es sosté? Aquestes administracions, aquests governs locals, d'on reben el seu finançament? Com acaben, diguem-ne, articulant el seu funcionament més ordinari? Crec que no es pot enfocar la qüestió de l'organització territorial de Catalunya, el model local territorial català, si alhora no es conjuguen els tres elements: la planta, el règim jurídic i el finançament. Si els anem analitzant individualitzadament, sense tenir una visió de conjunt, crec que el debat no és sencer. I probablement això també explica per què en el passat, sota el meu punt de vista, alguna d'aquestes problemàtiques no ha estat resolta amb tota la seva globalitat, perquè s'ha enfocat parcialment. M'explico. Hi ha molts o pocs municipis en l'actualitat a Catalunya? Doncs depèn. 948 municipis. Analitzem-ne la planta. Des de la perspectiva de la seva planta territorial, d'aquests 948 municipis n'hi ha gairebé 500, per tant, el 50%, que no arriben al miler d'habitants. Casualment, si després analitzem la planta territorial, veurem que són aquells municipis que tenen el terme municipal més gran. I aquí hi ha un primer elevat de referència, que és aquella dicotomia, aquella doble qüestió entre territori i població. Els municipis no són petits. Els municipis, per regla general, sobretot aquests que parlem, són molt grans, amb una base demogràfica sovint més petita. Per tant, el que diríem amb una organització político-administrativa i social més petita. Però els municipis de per si no són petits, ans al contrari, tenen una estructura molt gran. Què vol dir això? Que el règim prestacional i de competències que han de prestar sobre aquest terme municipal sovint és complex. I aquí ve el segon element del que estava parlant. La llei d'urbanisme no distingeix entre una infracció urbanística comesa a la ciutat de l'Hospitalet de Llobregat o una comesa a Gisclareny. No distingeix. La llei de contractes de l'administració pública no distingeix com s'ha de fer una licitació per construir o per asfaltar uns carrers a Gisclareny o a l'Hospitalet. La norma és la mateixa. En canvi, la capacitat administrativa no és exactament el mateix. La capacitat de reacció en matèria de policia urbanística no és la mateixa en un lloc que en un altre. Per tant, primer element a tenir en compte aquesta realitat de la planta territorial. Sovint s'ha obert un debat sobre si ha d'haver, després ja anirem incidint-hi, una fusió de municipis o no. I aquest és un debat profund en la història del catalanisme, que ve de molt antic. S'han de fusionar els municipis, aquests que estem dient petits? S'han de fusionar per arribar a uns estàndards, diguem-ne, més òptims en termes poblacionals? Després hi incidirem, però aquest és un debat que té també diferents connotacions, no només les polítiques geogràfiques, també les econòmiques. I finalment, enllaçant-ho en aquesta, diguem-ne, triple perspectiva, el finançament. D'on reben el finançament aquests municipis? D'on rep el finançament Gisclareny? D'on rep el finançament l'Hospitalet de Llobregat? Quin és el marc jurídic que engloba tota aquesta realitat? Bé, si nosaltres el que analitzem, per entrar en el primer dels seus elements, que és la planta, és aquesta estructura de petits
municipis, insisteixo quan dic petits, i valga, diguem-ne, la redundància amb això, que petits només ens estem referint, diguem-ne, a població, no a terme municipal, perquè el terme municipal, insisteixo, doncs és gran, si nosaltres hem de donar per bona aquesta planta municipal, llavors és quan esdevé necessari tenir un govern local supramunicipal fort. I per tant ja entrem amb la idea d'un segon nivell supramunicipal. I en aquest cas, a Catalunya, les diputacions provincials en l'actualitat. Són necessàries en l'actualitat les diputacions provincials? Jo crec que aquí, també n'anirem parlant, hem de diferenciar també dos elements, que és la pròpia estructura de funcionament d'una diputació provincial, quins són aquests serveis, quines són aquestes competències que presta, amb la pròpia representativitat o amb la pròpia funció del que és aquesta estructura. Però és impossible mantenir una realitat de municipis petits, mantenir aquesta realitat de la planta territorial, insisteixo, de 948 municipis, 500 no ens arriben a 1.000 habitants, fins a 700 no estan gairebé a l'entorn dels 5.000 habitants, però en canvi el 70% de la població de Catalunya viu en aquesta franja de 200 habitants que ens van dels 200 als 948. Això és el que porta sovint a dir que és un país doncs, que té un cert desequilibri en el que fa al seu mapa pel que fa al territori i a la població. No sé si es veurà, però ja una, jo crec que hi ha un mapa que una mica ho explica. Jo crec que hi ha un mapa que ho explica, que és, si analitzem el color verd, són els municipis amb una població superior a 500 habitants. Si analitzem el color groc, és els que tenen una superfície, perdó, una població menor a 500 habitants. Si ens fixem i hem fet una ratlla, gairebé la població està concentrada a la mateixa zona, a l'entorn d'aquest eix mediterrani, però en canvi no amb la part més interna. Per tant, si aquesta és la realitat, aquí és on es pot justificar el paper, diguem-ne, d'aquesta, el mateix ho podem veure, invertint-hi, diguem-ne, els colors, amb el groc i amb el gris, aquí és on es pot justificar aquesta doncs, realitat d'aquest paper supramunicipal. Bé, si aquesta és la qüestió, municipis doncs, amb aquesta planta, amb aquest règim jurídic, l'altra qüestió vinculada és i quin és el ventall competencial que han de fer aquests municipis? A què s'han de dedicar aquests municipis? Quin és el seu règim jurídic, el seu règim prestacional? I per tant, i per extensió, a què s'han de dedicar les diputacions? Quines són les funcions actuals de les diputacions provincials? Situat en aquest element, algú fins i tot parlaria d'aquest nou ens encara no nascut, que són els consells de vegueria. I en el mig de tot aquest magma, com juguen els consells de vegueria? Si vostès volen, per anar-ho complicant, fins i tot en podríem afegir més. Les àrees metropolitanes, en l'actualitat l'àrea metropolitana de Barcelona. I per tant, també des de la perspectiva no només de la planta del règim jurídic, a què es dedica l'àrea metropolitana? Quines són les seves funcions? Jo crec que tot això necessita una certa ordenació, necessita un cert posar, doncs, diguem-ne, perspectiva. Jo crec que per posar perspectiva tenim alguns elements de judici i alguns elements d'anàlisi a partir d'allò que apuntava, en certa manera, l'Estatut d'Autonomia del 2005. I fixeu-vos que no dic del 2006, dic del 2005. Per tant, l'Estatut del 30 de setembre, l'Estatut aprovat pel Parlament de Catalunya el 30 de setembre, jo crec que ja apuntava algun element per poder enfocar aquest debat en perspectiva. Sé que avui, en els termes polítics que estem vivint, citar l'Estatut, doncs, en fi, sembla anacrònic. Però jo crec que té alguns punts de partida que no són menors i que ens poden ajudar a, diguem-ne, intentar endreçar aquesta situació. Fixeu-vos, l'Estatut parlava, i no cansaré amb articles jurídics, parlava de 3-4 preceptes que em semblen extraordinàriament bàsics i que enllacen amb una perspectiva actual cap a on podem anar en el futur amb totes les modulacions polítiques que ara li haguéssim de plantejar. L'article 2 de l'Estatut parlava de la interiorització del govern local. Què volia dir la interiorització del govern local? El seu apartat tercer deia els municipis i les vegueries formen part també del sistema institucional de la Generalitat. La Generalitat entès com un tot institucional.
La Generalitat no és el govern de Catalunya. La Generalitat no és només el Parlament, no és només les institucions pròpies de l'autogovern. La Generalitat és un tot polític, és la norma institucional, l'Estatut, i la Generalitat és l'òrgan institucional de Catalunya. Per tant, els municipis i les vegueries formen part també d'aquest tot institucional. Això, que d'entrada es pot entendre, en termes polítics té una força molt gran, que és, si forma part del teu entramat institucional, tu decideixes plenament sobre com s'organitza aquest entramat institucional. Hi ha un altre precepte vinculat amb aquest que tenia la seva fórmula, que era l'apartat 5è de l'Estatut. L'article 5è de l'Estatut parlava dels drets històrics, dels drets històrics en què es fonamenta l'autogovern de Catalunya. I aquí també enllaçava amb una forma organitzativa pròpia a Catalunya, una forma territorial pròpia de Catalunya, perquè jo he estat parlant, i ara ho faré, he estat parlant de les diputacions provincials, dels consells de vegueria, però no he parlat d'un altre element, que són els consells comarcals. Aquí era on justament també podíem enllaçar aquest precepte estatutari, que era la fórmula en què territorialment seria organitzat Catalunya. Tancant aquest bloc més institucional, entrant en un altre bloc que és de l'Estatut, més de la planta territorial, hi ha un altre precepte que jo crec que tenia tota la seva força, que era el precepte de l'article 83. L'article 83 diu: Catalunya s'organitza territorialment amb municipis i vegueries. No figuren ja les diputacions. Hi ha un apartat segon, sempre hi ha un apartat segon. Diu, en tot cas, també existirà els consells comarcals. Però aquí ja tenim un primer element. Els consells comarcals en els primers projectes de l'Estatut no figuraven. És que en bona part de la història de Catalunya els consells comarcals no han figurat. Han figurat a partir d'una determinada resposta del catalanisme polític davant de determinades impossibilitats de desplegar un model propi. Però en el primer projecte d'Estatut, en bona part de l'íter de l'Estatut, els consells comarcals no figuraven. Per això hi ha un apartat segon. Però l'apartat 83 primer el que ens diu és Catalunya s'organitza territorialment amb municipis i vegueries. Per tant, són els ens locals bàsics. No així els consells comarcals, que ja no tenen aquesta organització d'ens bàsics. L'article 84, pel que fa al règim jurídic, és un article amb tota una potencialitat de desplegament, jo ara no els hi llegiré perquè seria avorrit, però amb tota una potencialitat de desplegament de règim jurídic. A què es dediquen els governs locals? A l'urbanisme, al medi ambient, a la planificació turística. Per tant, hi ha una concepció de que els governs locals i els governs locals municipals són majors d'edat, en base en aquell principi de subsidiarietat, que és que les competències s'exerceixen per un nivell territorial més proper al ciutadà, se li dona un ventall competencial molt ampli. I dic això perquè després em referiré a la reforma del 2013 del govern espanyol, l'Arsal, que justament era el contrari. Justament el que feia era limitar en allò que es podien dedicar els governs locals, constrenir-ne el seu ventall competencial. Per tant, jo crec que aquest 84 era un precepte també amb tota la seva força i capacitat de desplegament per ordenar aquest pretès model. Salto, article 90 i 91, regulació de la vegueria. L'article 91.3 ens diu: els consells de vegueria substitueixen les diputacions provincials. Fixeu-se que l'única vegada que l'Estatut d'Autonomia cita, i ja no la província, perquè ja ni la cita la província, cita la seva forma d'organització territorial, que és la Diputació Provincial, la cita per dir directament que s'ho substitueixi. Per tant, que ja no és vigent a Catalunya. Diu, el Consell de Vegueria substitueix la Diputació Provincial. Aquí l'estatuent era curós, perquè fixeu-se que per trobar qüestions d'encaix constitucional no diu que la vegueria substitueix la província. El que diu és que el que substitueix és la seva forma político-organitzativa. El Consell de Vegueria, la Diputació Provincial. No la fórmula, és a dir, la seva fórmula organitzativa, no l'ens. Aquest precepte venia a recollir la trajectòria de 1000 anys d'història del catalanisme polític.
jo ara no els hi parlaré, menys davant del professor Casasses, de mil anys d'història del catalanisme polític. Però venia a recollir només dos pinzellades les vegueries del segle IX i X a Catalunya. No necessàriament una vegueria política o administrativa, sovint lligada fins i tot a qüestions de defensa i d'ordre del territori, però venia a recollir la tradició organitzativa del dret català. Venia a recollir la vegueria del segle IX i X, venia a recollir l'organització medieval de Catalunya, venia a recollir l'intentar superar el decret de Nova Planta, que va abolir les institucions seculars de Catalunya, va abolir les vegueries, i a partir d'allà va buscar un model d'inspiració jacobina, francesa, el propi Napoleó, a partir doncs, del 1812, amb la Pepa, que incorpora el fet provincial. Les províncies neixen aquí, amb el 1812, sobretot amb el seu desplegament posterior, amb el 1833, amb el decret de Javier de Burgos. Quatre províncies a Catalunya. I per què quatre i no sis? Doncs perquè així es va decidir. Perquè de vegueries n'hi havia més, 12, 15, 18, al llarg de la història. Quatre províncies. I per què? Jo sóc d'Alcanar. Per què a les Terres de l'Ebre no? O perquè n'hi haurà una que es dirà Tarragona i la seva capital estarà a Tarragona. I per què a Tarragona i no a Reus? Aquest debat arrenca allà. Arrenca el 1812, per cert. Perquè veig alguns somriures. Tarragona i no Reus perquè Tarragona era capitalitat militar. Seu, havia patit molt amb les guerres, es deia, i seu també de les institucions eclesiàstiques. I no en canvi territoris més dinàmics, probablement Reus ho era, sobretot en termes comercials. I no és un debat que quedi aquí, és que el tornarem a veure després amb la divisió comarcal de Pau Vila de la Segona República. Quan es farà la capitalitat en base als mercats, es veurà que el mercat territorial més rellevant a l'àmbit del Camp de Tarragona era el de Reus. Recordeu allò clàssic, Reus, París, Londres. I en canvi la capital serà Tarragona. Bé, a darrera hora acabarem creant una vegueria a Reus, algú dirà que per la influència entre en Rovira i Virgili i en Josep Iglesias. El que vinc a dir és que no són debats d'abans d'ahir, que tenen un profund substrat històric, que venen d'antic. Per tant, ho situaria també amb aquest establiment de les diputacions provincials. Ho situaria també amb l'intent de recuperar les institucions pròpies de l'autogovern de Catalunya. Ho situaria, per tant, en el moment de la Mancomunitat, de la Mancomunitat de Prat de la Riba. Prat de la Riba utilitza els instruments que té sobre la taula, utilitza les diputacions provincials, perquè tinc un especial interès en fer una diputació més gran. Ell mateix ho diu, no hem fet la Mancomunitat per tenir una diputació més gran, hem fet la Mancomunitat per recuperar l'autogovern, per poder governar-nos nosaltres mateixos. Encaixarà també amb el catalanisme de la Segona República, amb la creació de les comarques. Per què es creen les comarques a Catalunya? Per què es crea aquest segon nivell administratiu? Perquè hi ha una part de l'organització, i els geògrafs en saben més que jo, i per tant doncs ho explicaran després, perquè hi ha una part de l'organització territorial del país que ja s'organitzava amb unes certes comarques naturals, però no tant amb una organització político-administrativa. I per tant, quan es fan els primers mapes, i per això vaig amb això de Reus, el que es diu és allò famós de buscarem per establir quin és el territori, com s'ha de dividir, quines són les capitalitats, allò que ja coneixen dels mercats. Cada dia s'haurà d'anar, haurem de buscar quin és l'element de referència, per tant enviarem una enquesta als ajuntaments i preguntarem quin és el seu element econòmic de referència. I l'element econòmic de referència és el mercat. Per tant, allà on ens diguin que van al mercat, doncs aquella capital, allò serà la capital. I per buscar un principi de llunyania s'haurà d'anar i tornar amb carro, mitjà de l'època, abans que es faci fosc. I això, que té unes, diguem-ne, amb un treball d'enginyeria fantàstic, va marcant unes rodones, fetes amb el rotring, diguem-ne, allà on hi ha la capitalitat. Aquestes capitalitats comarcals són mutatis mutandi les que tenim avui, amb lleugeres modificacions, després ho veurem, però són les que tenim avui. Per cert, amb tres elements, quan es crea el món comarcal a la Segona República i el món de les vegueries, amb tres elements territorials complexos. El primer, l'encaix de l'Ebre.
crear diverses comarques a l'Ebre, una sola, avui, on hi ha un especial sentiment també de pertenença amb Nova Vegueries a les Terres de l'Ebre. Segon element complex, el Penedès. Avui, on hi ha un lloc complicat amb la qüestió, complicat en termes de reivindicació, més que això, el Penedès. Dificultat d'encaix entre Tarragona i Reus. I aquí encara va ser més complicat, perquè si bé és cert que la ponència de la Divisió Comarcal de la Segona República la lidera en Pau Vila, una de les persones més influents, quan un va llegint, el professor Burguenya ho ha estudiat molt, quan un va llegint doncs, els textos, és Antoni Rovira i Virgili. Antoni Rovira i Virgili de Tarragona. I a l'època es diu que va fer-hi molta influència perquè la capital fos Tarragona. Però és que el secretari d'aquella comissió era un senyor que es deia Josep Iglesias, de Reus. Per tant, on establir la capitalitat i el territori va ser molt complicat. Solució, crear-ne dos. Una a Tarragona i l'altra a Reus. Sabeu quin era l'últim element on hi havia una qüestió molt complexa per acabar de tancar aquests debats? Eren si la capital del Vallès havia de ser Sabadell o Terrassa. Ho hem resolt avui? La llei d'organització comarcal de Catalunya vigent diu que cada comarca té una capital, excepte el Vallès, que en té dos. Sabadell i Terrassa. Per cert, el seu Consell Comarcal està situat a una carretera a un punt quilomètric estratègic tant de Sabadell com de Terrassa. Insisteixo, organització territorial, províncies, les diputacions, però és que això ve de molt antic. És molt profund, perquè és un debat polític i social molt arrelat al territori. Jo sóc un ferm defensor del model territorial en vegueries, etc etc. I els dic jo, que avui estic de coordinador general de la Diputació de Barcelona. Però és que la història del catalanisme és profunda amb això i no ho hem abordat i jo crec que ara hi ha una necessitat d'abordar-ho. Tanco aquest procés, diguem-ne, història per explicar el tema de la planta. I per tant, per no perdre'ns, ho teníem situat amb el tema de l'Estatut. Estatut, regulació de la planta. Estatut, regulació jurídica. Article 151 i 160. Catalunya tindrà competència exclusiva en matèria d'organització territorial i de règim jurídic. Per tant, teníem uns governs locals que els podíem interioritzar, una planta local doncs, que era nostra, que la podíem organitzar, doncs també un règim jurídic que poguéssim dir qui fa què, qui s'organitza de les llars d'infants, qui s'encarrega de la gestió de les llars d'infants. Ho fa el govern nacional català, ho fa el món local, després anirà el tercer element, qui paga les llars d'infants? Les paga la Generalitat, les paga els ajuntaments, aquest any es paga les diputacions perquè toca, l'any que ve ja ho veurem, va, doncs el que pretenia aquest model era tancar, i per tant era una voluntat, diguem-ne, molt clara. 151 i 160. I el darrer precepte que el cito, 217 de l'Estatut. Què deia el 217? La Generalitat promourà una llei de finances locals per a Catalunya. Per tant, tanco el model, tres elements clars. Planta territorial, règim jurídic i finançament. Per fer què? Un model complet a la catalana. El 2006 l'Estatut finalment és aprovat a les Corts Generals. Val a dir que alguns dels preceptes varen quedar ja una mica tocats. Sobretot aquells que fa referència al règim jurídic i sobretot aquell que fa referència també a la vegueria. En la mesura que s'introdueix, no calia, que qualsevol modificació de límits orgànics d'una diputació actual requeriria d'una llei orgànica de les Corts Generals. Vostès s'imaginen? Aprovació a les Corts Generals de la llei orgànica per modificar els límits territorials entre Tarragona i Barcelona per crear el Penedès i grans unanimitats al Congrés. Ho imaginen això? L'Estatut va posar-hi aquest precepte. No calia, ja ho deia el 141 de la Constitució. Però va començar, diguem-ne, a intentar una mica posar aigua al vi, si em permeten l'expressió, doncs en aquesta regulació. Certament, des de l'any 2006 fins al 2010, Catalunya va tenir 4 anys d'or per intentar desenvolupar aquest model. No ho va fer. Van haver reformes, van haver projectes, alguns s'ha citat, jo hi vaig participar amb alguns, però no ho va fer. Va fer regulacions parcials, no va afrontar el model en la seva generalitat, ni des de la planta, ni des del règim jurídic, ni des del finançament. Va fer respostes parcials. Va fer la llei de vegueries.
La llei de vegueries, que abans de que s'aprovés definitivament, el Tribunal Constitucional ja havia sentenciat. Fer una llei de vegueries dient que entraria en vigor quan es fessin els processos de reforma a les Corts Generals adients. Per tant, no va fer una reflexió de conjunt. Bé, sí, va aprovar l'àrea llei de l'àrea metropolitana. Aquesta sí que va anar ràpida, es va aprovar amb un cert consens, se li va donar unes competències molt àmplies, sobretot en matèria urbanística, ambiental, etc. etc. Saben vostès que aquí hi havia un debat profund i soterrat amb allò que havia estat històricament l'antiga corpo, l'antiga corporació. Fixi-se també, i només parlo en termes jurídics, que són alguns titulars també de premsa darrerament, com alguns líders de l'àrea metropolitana o de la pròpia ciutat de Barcelona, doncs reivindiquen allò, la idea de ser els líders polítics emergents de les ciutats metropolitanes, de la ciutat metropolitana, que no darrere de tot això hi continua havent un debat encara antic, d'allò de la corpo, de quina ha de ser la funció, diguem-ne, de les grans metròpolis, etc. etc. Certament van haver-hi 4 anys, però no va haver un desenvolupament parcial. Altres parts de l'estat espanyol que van començar més tard sí que ho van fer. Ho va fer Andalusia, ho va fer Aragó, ho va fer València. Van aprovar lleis específiques pròpies. Catalunya no. Van començar els primers, però no ho van fer. Això ha tingut després la seva incidència. Quan l'estat va fer la llei de l'Arsal, la llei estatal, nosaltres no vàrem tenir una capacitat de frenar-ne la seva incidència directa, perquè no havíem desenvolupat les nostres lleis territorials pròpies. En canvi, sí que ho havien fet altres territoris on la seva influència va ser més modulada. Bé, el 2010, m'estalvio el procés de l'Estatut, va haver sentència. En clau local, què va dir la sentència del Tribunal Constitucional? I per tant, perquè s'entengui, torno als elements d'abans. Article 2, interiorització. Els governs locals formen part del sistema institucional de la Generalitat? Cap problema, és constitucional. Ja sabeu que el Tribunal Constitucional va fer una interpretació conforme, és a dir, va declarar pocs preceptes institucionals, inconstitucionals, sempre i quan fossin interpretats com a llei, el que de facto t'acabava portant a dir que si tu volies fer d'una determinada manera era inconstitucional. Per tant, deia, cap problema en què la Generalitat interioritzi el seu govern local, com a sempre i quan respecti les bases de l'Estat. Sí, doncs m'estàs deixant al mateix lloc. Article 83. Catalunya s'organitza amb municipis i vegueries. Cap problema, sempre i quan això sigui part de l'organització de l'Estat de Catalunya, però no interfereixi en l'organització de l'Estat. Article 91.3. Els consells comarcals substitueixen les diputacions provincials. Diu, un moment. Substitueixen les diputacions provincials, això té una interpretació per ser constitucional, que és que substitueixin el nom, no l'ENS. L'ENS el decideix l'Estat. Per tant, si vostè el que vol a Catalunya és canviar-li el nom de diputació per Consell de Vegueria, cap problema de constitucionalitat. Si vostè el que fa és crear un nou ENS a Catalunya, cap problema de constitucionalitat. Però si vostè m'està dient que en substitueix un per un altre, inconstitucional. Bloc de la planta. Bloc del règim jurídic, 151 i 160. Catalunya té competència exclusiva en organització territorial i en règim jurídic. És constitucional. Com? Sempre i quan respecti les bases de l'Estat. Article 217. Finançament local. Clarament inconstitucional. L'únic que té competències per determinar el finançament és l'Estat. Per tant, la reforma pretesa per l'Estatut va resultar frustrant en tots els seus elements. Per què? Perquè clarament els van a declarar inconstitucionals. Això vol dir que ens va tallar les ales i ja no podíem fer-hi res? No. Clar que podies fer-hi coses. Ara bé, el que et va deixar és sense els elements bàsics i troncals per tu poder-te desplegar amb tota una certa naturalitat. I això només era a Catalunya, aquest règim singular. No, hi ha altres parts del territori espanyol a l'Estat que tenen règims singulars. Ho tenen els forals bascos, ho tenen els canàries. A Catalunya, sistemàticament, se li va negar. Però va fer una cosa pitjor. Va trencar un criteri jurisprudencial quan parlava del règim competencial, que era aquell que entenia que l'Estatut d'Autonomia d'un territori completava la Constitució i, per tant,
la suma de Constitució més Estatut s'anomenava bloc de la constitucionalitat. Què volia dir el bloc de la constitucionalitat? Que era la maduresa d'un pacte polític entre l'Estat i la seva possible descentralització político-administrativa. Això havia estat una construcció jurisprudencial del Tribunal Constitucional dels darrers 30 anys, fins a l'any 2007. L'Estatut valencià és jutjat encara pel Tribunal, enjudiciat encara pel Tribunal Constitucional i encara parla de la bloc de la constitucionalitat. En canvi, quan ho fa per primera vegada amb l'Estatut català, trenca aquest criteri jurisprudencial i el que trenca amb aquest bloc de constitucionalitat és permetre que qualsevol llei estatal amb un determinat rang pot tenir més força que el propi Estatut. I ho hem vist amb la reforma local, ho hem vist amb l'Arsal. L'Arsal ha penetrat a Catalunya perquè hem trencat el bloc de la constitucionalitat. I això va ser un criteri jurisprudencial, i vaig tancant, va ser un criteri jurisprudencial del 2010 només amb l'Estatut? No. Tota la jurisprudència constitucional que s'ha dictat en matèria local amb posterioritat ha continuat aquest camí. Ho ha fet el Tribunal Constitucional l'any 12, l'any 13 i l'any 14. Situats en aquest escenari de l'any 10 i l'any 11, quines eren les perspectives de desenvolupament i, per tant, les perspectives futures de Catalunya? Doncs dels possibles encaixos que hi havia era el de poder arribar a un acord amb l'Estat, situa any 11, per poder desenvolupar en clau local un règim singular a Catalunya. Insisteixo, com el tenien els bascos, com el tenien els insulars. La resposta amb aquest pacte singular en matèria local de l'Estat, sabeu quin va ser? L'Arsal. Que ha estat l'Arsal l'atac centralitzador més clar dels darrers 30 anys en matèria local de l'Estat. Què és el que ha dit l'Estat a través d'aquesta llei dita a l'Arsal sobre els governs locals i a Catalunya? El que ha dit és, el món local només farà allò que pugui pagar. Que pugui pagar perquè jo li enviaré els diners. Per tant, si jo no li dono un marc de finançament ampli, podrà pagar poques coses. I dos, el que facultarem clarament és el paper de les diputacions provincials. Diputacions provincials, encara avui, elegides indirectament pels ciutadans. Per tant, aquí hi havia un xoc, hi ha un xoc de legitimitat democràtica encara vigent i no resolt. I davant d'això, què va intentar Catalunya, les diferents forces polítiques catalanes, en la tramitació de l'Arsal a l'Estat? Va intentar mantenir una clàusula singular que es permetés un desenvolupament a Catalunya. No es va aconseguir. Només ho van aconseguir els bascos. De fet, els únics que aproven l'Arsal és el PP amb majoria política i el Partit Nacionalista Basc. Gran part de les disposicions addicionals de l'Arsal és per dir això no és d'aplicació al territori foral. Fins i tot hi ha una part tan complexa d'això, tan enrevesada, que hi ha un moment en els diferents esborranys de l'articulat que van succeint-se que acaba dient es permetrà que la supramunicipalitat dels territoris de l'Estat espanyol s'organitzin, bo i respectant les diputacions provincials, amb altres possibles fórmules organitzatives pròpies que tinguin, com és el cas d'Aragó amb les comarques, sense esmentar ni Catalunya. Per tant, semblava especialment provocador en aquest escenari. Bé, quin ha estat el resultat de l'Arsal? L'Arsal en matèria local havia d'aconseguir un estalvi, segons la pròpia memòria econòmica de la llei, de 8.000 milions en 5 anys. Bé, és que de facto no s'ha aplicat. És que no s'ha aplicat res de l'Arsal. S'ha aplicat alguna qüestió vinculada a reforma del règim instrumental de determinades societats, de determinats consorcis dels ajuntaments, però no allò que era una translació de facto de competències d'aquests municipis petits cap a les diputacions. No s'ha acabat aplicant. És més, és que hi ha hagut dues sentències en el Tribunal Constitucional que l'han anat escapçant. És més, és que hi ha un acord parlamentari, almenys a primers de l'any 16, entre totes les forces polítiques al Congrés dels Diputats, a excepció del PP, que la primera reforma que plantejarien a les Corts Generals era la supressió de l'Arsal. És més, és que l'acord polític entre Ciutadans i el Partit Socialista el que reformula és directament el paper de les diputacions. Per tant, la vida de l'Arsal és relativament morta.
I mentrestant a Catalunya què? Què hem fet a Catalunya? No hem encara legislat en matèria de règim local. No hem tingut els elements per fer-ho i no hem estat capaços de desenvolupar. I acabaré amb aquests elements de futur. I és bé, si aquesta és la història i això es va fent voltes, on som en l'actualitat o on podem anar? A mi em sembla que estem davant, vostès diran que és una obvietat, després ja marcaré les meves preferències, davant d'un moment històric de canvi. L'estat espanyol ha arribat al final d'un determinat sistema institucional que s'inicia la transició. Fixi-se que fins i tot el Partit Socialista advoca directament per la supressió o reformulació de les pròpies diputacions provincials, i no ara. Si vostès recorden, a la campanya de les eleccions estatals del 2011, el candidat Pere Rubalcaba ja parlava de la supressió de les diputacions. Per tant, no és un debat d'aquest valdí. El catalanisme polític, suprimir les diputacions, ha estat una qüestió clàssica. En aquests moments, què estem fent amb les diputacions? Doncs intentant gestionar la realitat, que és tan difícil com la que políticament tenim tots plegats i administrativament sobre la taula. Però aquest és l'objectiu del catalanisme, no? Tampoc era el de Prat de la Riba, gestionar la Diputació. Era, amb els instruments que tenies, intentar obrir escletxes per anar més enllà, com hem dit abans. Per tant, des d'aquesta perspectiva estem davant d'un canvi de cicle. Un canvi de cicle en què jo crec que passaran tres coses. I a partir d'aquí cadascú haurà d'agafar el model. O ens ve una recentralització i un estat unitari més fort encara que el que hem conegut, perquè els projectes polítics que com a país tenim engegats no ens en sortim. Per tant, o la recentralització serà encara més forta del que hem vist i determinats titulars periodístics i polítics de la realitat del que pot passar amb possibles pactes a l'estat espanyol doncs poden anar en aquesta línia. Dos, o s'obre la via d'un model singular, asimètric, federal, diguem-ne com vulguem, a l'estat espanyol, o tres, ens constituïm en un nou estat europeu. La pregunta és, davant d'aquestes tres hipòtesis, i una de les tres passarà, això és evident, sabem com ens organitzarem amb clau local? O quan tornarem a obrir el meló dels Vallesos, ara Vallesos, tornarem a discutir encara Sabadell-Terrassa? Quan ens anirem al Camp de Tarragona, tornarem encara a parlar de Tarragona i Reus? O quan haurem de decidir si aquest país necessita un nivell supramunicipal que es digui vegueria, encara haurem de tornar a parlar de si necessitem vegueries o comarques, o només un dels dos. I haurem fet el debat sobre si els municipis de menys de 1.000 habitants han de tenir viabilitat o no. Davant d'aquest escenari, jo sento parlar, i he vist i conec estudis, sobre com s'organitzarà el futur estat en matèria de les pensions i com s'organitzarà la hisenda pròpia. Però parlem de com s'organitzarà territorialment aquest país en profunditat? Jo crec que no. És veritat que ara s'inicia una escletxa amb aquesta línia, a més en puc parlar poc perquè en formo part, d'aquest Congrés Nacional del món local, que ara iniciarà els treballs, que es va presentar doncs, just abans de la parada de vacances. Però fins ara no hem fet un debat en profunditat, com ens organitzarem en clau local? En funció de com ens organitzarem en clau local, en funció de com ho farem, hem tingut altres elements de pes a valorar. La realitat dels municipis més petits en termes, diguem-ne, demogràfics avui, és encara, siguem-ne conscients, una realitat de municipis, situa el Berguedà, situa una part de l'Anoia, si vostès volen, municipis situats a tres quarts d'hora del Passeig de Gràcia de Barcelona, on encara hi ha dificultats amb la telefonia, amb la cobertura. Municipis on parlar de modernització administrativa, on parlar de tecnologia, és tabú si no els hi arriba la senyal. Hi ha municipis encara on hi ha problemes amb l'aigua potable, amb l'aigua de consum. Hi ha municipis on no hi ha una massa crítica administrativa mínima. Hi ha municipis que tanquen l'Ajuntament a l'agost perquè no hi ha personal per fer-hi front amb això. Aquesta és una realitat que encara tenim nosaltres. Hem previst mecanismes per anar-hi treballant cap aquí, perquè ens anirem trobant. I el debat que ve de tants anys no el podrem fer d'avui a demà. Necessitarà una gradualitat. I mentrestant, què estem fent? Hem fet una parada i una reflexió. Té sentit avui la creació del Consell Comarcal del Moianès? Un any després
de la seva creació, encara no té un desplegament competencial i financer clar. Però està aprovat per una amplíssima majoria del Parlament de Catalunya, no per una força política o dos. I hem encetat el debat del Lluçanès. I hem encetat el debat de la vegueria del Penedès. Vol dir que estigui en contra d'això? No! El que estic dient és que necessitem un debat de fons. Necessitem un debat de model, de cap a on anem. Necessitem un debat de perspectiva, necessitem un debat, i acabo, com ho feien els homes de la Mancomunitat, mirant Europa. Com s'organitzen a Europa? Tenen un nivell o dos? Necessitem a tot arreu dos nivells? No és el mateix la realitat del Consell Comarcal del Barcelonès que la del Montsià o la de l'Alt Pirineu. Però encara no hem suprimit el Consell Comarcal del Barcelonès. Però mentrestant hem creat més. Per tant, el debat jo crec que necessita també rigorositat. Necessita anar a l'altre i necessita, i acabo, insisteixo, aquesta mirada panoràmica. Mirada panoràmica cap a l'eix mediterrani. I aquí se'n diu com s'organitzen també els altres, però sobretot necessita mirada amb clau comunitària, amb clau europea. Hem parlat de com podria ser un futur estat en matèria local. Hem parlat de quin finançament haurien de tenir aquests municipis. Hem mirat a l'Europa del Nord el tant per cent de la despesa, del conjunt de la despesa que gestiona el món local. Parlem de l'endeutament de les administracions públiques a l'estat espanyol actual. Hem parlat de quin tant per cent representa l'endeutament del món local. Està en superàvit. I si traiem Madrid i Saragossa, molt més superàvit encara, mentre l'Estat va augmentant el seu endeutament. Hem parlat del règim prestacional. Qui hauria de gestionar amb paràmetres de més proximitat les llars d'infants, les beques menjador, els recintes educatius i escolars? Els propis municipis. Qui són en l'actualitat els que estan pagant bona part del sistema? Les pròpies diputacions. Digue-li Consell de Vegueria. Però i d'on reben el finançament aquestes? Estan rebent directament de l'Estat. En el futur, com nosaltres ens organitzem, siguem un estat propi, sigui la Generalitat qui reparteix aquests diners, o tinguem un règim asimètric, hem fet càlculs econòmics sobre com hauríem de participar d'aquesta cistella, nosaltres? Hem vist altres models comparats, hem analitzat com funcionen els governs locals bascos, les diputacions forals basques, diguem-li diputacions forals basques o consells de vegueria catalans a la basca. Hem analitzat això? Hem analitzat el mapa territorial des de la perspectiva de la Generalitat? Diem que probablement els consells comarcals poden tenir un sentit, en fi, que es podria discutir si hi haguessin alhora 7, 8 o 9 vegueries. Hem parlat de l'administració descentralitzada de la Generalitat? De delegacions dels serveis territorials de la Generalitat a la Catalunya central? Té sentit descentralitzar per una banda localment i per l'altra la Generalitat de Catalunya? Hem analitzat el mapa que tenim, si el fem superposadament? Repassem. Mapa político-administratiu, mapa d'àmbits de planificació urbanística, mapa d'àmbits de regions policials, mapa d'àmbits de regions sanitàries, mapa d'àmbits de regions d'ensenyament. Això quadra? A què esperem a posar-nos amb això? I quan ens posem això, n'hi ha que certament són de l'opció 3. Només les podem fer si som un estat, d'acord? N'hi ha de l'opció 2, eh? Les hem de tenir aquí al calaix per si hi ha una negociació. I n'hi ha de l'opció 1. Si ens quedem més centralitzats que mai, doncs bé, les diputacions i els consells comarcals almenys haurem de tenir cooperació efectiva. Ho hem intentat, jo ho he intentat. Amb el president Esteve, la presidenta coneix el conjunt de les diputacions, ho estem fent, ho estem intentant de col·laborar efectivament amb els consells comarcals. No té sentit que la Diputació de Barcelona presti assistència als seus municipis per fer pàgines web i alhora també ho faci el Consell Comarcal del Maresme. És absurd, ja ho estem intentant. Però el que estic dient és, havent creat el model, sabent quina és la perspectiva de crear una bona burocràcia, de crear un bon sistema jurídic. Jo soc del cos de funcionaris d'habilitació estatal, secretari, interventor. Hem començat a pensar en matriu de crear un cos de funcionaris d'habilitació, secretaris, interventors del món local, diguem-ne de matriu genuïnament catalana. I això ens val per al model 1, per al model 2 i per al model 3.
i en funció de quin sigui el paràmetre anar cada moment jugant i l'estratègia. Per què? Perquè no ens vindrà tot de cop. I si ens ve tot de cop, la resposta no crec que la tinguem preparada per afrontar-la de cop. Ara bé, mentrestant anem alerta, i acabo amb això, perquè alguna cosa es mou, perquè els partits més emergents a la resta de l'Estat ho tenen una mica més clar. Municipis de menys de 5.000 suprimits, diputacions comarcals, diputacions provincials fora, consells comarcals també. Que tot això no ens agafi mentre nosaltres estem pensant en altres coses, en què buscant, diguem-ne, una qüestió de grans perspectives, aquelles més elementals no les tinguem també previstes. Per tant, tres possibles escenaris, però tinguem des de ja per cada cosa una solució diferent, perquè el procés ha de ser gradual, però la perspicàcia també. Gràcies.